Jo sóc la Iris Turuella, també bueno, vaig estudiar, ens vam conèixer amb la Clara juntes durant, bueno, quan estàvem estudiant i justament l'any passat ens vam retrobar i va ser com que les dues teníem com inquietuds bastant similars. Les dues estàvem en un punt en què estàvem treballant coses molt semblants i vam trobar que era un bon moment per ajuntar-nos i treballar juntes perquè consideràvem doncs, que tant una podia portar l'altra com l'altra a l'altra, per tant, era més interessant. I va ser quan vam veure la convocatòria del bòlit, ja havíem estat com treballant anteriorment amb coses similars i vam trobar que era una bona oportunitat. Els primers exercicis que vam fer com de relació eren a partir de com nosaltres classifiquem. És a dir, com inconscientment, amb el bagatge cultural que tenim, nosaltres fem classificacions a les coses que veiem, i que molts cops, o sigui, hi ha les que veiem i que molts cops les imatges bàsicament podríem plasmar com el que estem veient. I les activitats eren de com ens és difícil classificar quan ho hem de fer, però que fàcil és quan ho fem inconscientment. Llavors, era una mica aquest el tema de com conscientment te'n pots adonar de com classifiques conscientment. Llavors, va anar una mica per aquí, vam intentar tipus extrapolar això una mica com ho podíem utilitzar perquè nanos de l'edat que tenien, que és tipus batxillerat, poguessin apropiar-s'ho, sentir-s'ho seu, i vam pensar que si fer-ho mitjançant les xarxes socials doncs tenia molt de sentit. I va ser a partir d'aquí que vam plantejar la proposta, passant-la no només de com la part més teòrica, sinó portar-ho més a una part pràctica i que fossin ells mateixos els que fessin les imatges i a partir d'aquestes imatges poguessin adonar-se de totes aquestes classificacions, distincions i prejudicis, etc, etc, etc. Llavors vam crear uns perfils d'Instagram on l'exercici consistia en ficcionar un personatge a partir d'uns certs inputs que nosaltres anàvem donant setmanalment. I el que els demanàvem, sobretot en els crios, era prendre consciència de la mirada, no? De què miraven, com ho miraven, per què estaven decidint que era jo el vàlid i no una altra cosa. I també entendre la mirada, que no és la vista, que no és la imatge, sinó que és el tu, o sigui, és com tu et relaciones, tots els teus actes acaben sent en veritat aquesta mirada, no?, que portem dintre i que ens ve inculcada d'aquests doncs, imaginaris compartits, d'aquestes idees ja preestablertes, socials, i vam anar treballant una mica per aquí. I aleshores, bé, l'exposició el que hem fet és una mica agafar aquest procés de treball on mostrem una part teòrica que hem treballat, on es pot veure en el mapa, on hi ha les preguntes sobre la taula, amb les imatges, no?, i la gràcia és com que les imatges són totes les imatges que hem utilitzat durant el procés de treball, al llarg d'aquests mesos que hem estat amb ells, les que estan sobre la taula, i aleshores és com que tu puguis intentar entrar-hi, no?, com una mica una escletxa per poder entrar i rellegir-les, recodificar-les, una mica per aquí. Després també els vam estar fent unes entrevistes, que és interessant perquè en aquestes entrevistes bueno, els posàvem una mica a to, no?, i aleshores a vegades es quedaven una mica encallats, però al cap i a la fi bueno, notes que les coses que hem anat treballant, no?, han anat quallant, i aleshores és interessant. Llavors després també té la part de l'Instagram.